La ciutat de València fa que renasca una fita que va ser molt important per a aquesta ciutat. Aquesta iniciativa de recuperar la mostra de cine és una iniciativa, com sabeu, de la regidoria de Cultura, i els objectius que tenim són des d'enriquir l'oferta cultural de la ciutat, fomentar la participació ciutadana en el procés cultural i contribuir a construir i projectar aquesta imatge de València com a capital de la Mediterrània cultural que tots sabem que pot ser. No? Per a nosaltres va ser una fita molt, molt important en aquesta ciutat i entenem que cal apostar per ella, cal tornar a lluitar per una mostra com va ser en els seus orígens, no en el que va degenerar després, i dins d'aquesta línia posem en marxa aquest projecte mitjançant el qual volem fer-ho possible en aquesta edició 32+1 o 33, com vulgueu dir. No, pero además, una especie de mitad de la campiña, cerca de Glastonbury.